Per una millor experiència, recorda, aquest canal es veu en vertical i millor amb auriculars. Hola, com va? Parlem de sexe? Soc l'Arena, de la C, i avui estic aquí per recomanar-te aquest llibre. Clímax, de Jun Pla. La veritat, aquest llibre el vaig veure a través d'un... espera que busco una imatge representativa. Aquesta, per exemple. A través d'Instagram vaig trobar aquest perfil i resulta que estava promocionant un llibre. Clímax, tal com diu aquí, una cartografia del plaer, és un llibre completament tècnic on tens curiositats, saber general i un munt d'idees per donar plaer a altres persones o a tu mateix, a tu mateixa. Aquest llibre, com molts més, aquest està en català, però hi ha d'altres que recomanaré que estan en castellà perquè no tenen versió en català. És a dir, en realitat aquest llibre, l'original era francès, després està en català i actualment està sent traduït al castellà i a altres idiomes. Així que, si no el vols en català, sempre el pots trobar en un altre idioma. La veritat és que és un llibre molt variat per tot tipus de persones, no importa el teu estil sexual, la teva identitat de gènere o la teva orientació sexual. Tens un munt de pràctiques que no estan enfocades únicament a la penetració, però sí que hi ha també pràctiques enfocades en la penetració, és a dir, Clímax parla del sexe com a una cosa fluida, variada, com hem dit ja a un altre vídeo, molts dibuixos per explorar la sexualitat i tens moltes coses relacionades. Aviam si... la cara oculta de la vulva, del penis, zones de plaer, hi ha un apartat unisex i hi ha també molta informació de cara al, per exemple, al consentiment, la comunicació, tens apartats on tens curiositats i queda tot molt complet. Aquest llibre el considero imprescindible, tant per persones que no han fet sexe mai, que no l'han practicat, ni tan sols amb si mateixes, i també per persones que ja tenen experiència en el sexe, perquè sempre hi ha alguna coseta que pots trobar que no l'has fet mai. La veritat és que jo soc de les persones que defenen que és millor el contingut original, però sempre pots escollir. Així que espero, et deixaré a l'explicació el link per poder-lo adquirir si el vols i espero que em donis la teva opinió i si el compres per casualitat i ha sigut després de veure aquest vídeo, recorda que ens pots etiquetar a les stories o enviar imatges o etiquetar-nos a qualsevol post perquè sapiguem que t'ha agradat aquest vídeo. I recorda donar-li un like a aquest vídeo, compartir-lo, seguir-nos a les xarxes socials i activar les notificacions. Adeu!